aquí, aviat, això es va a la cua. És que ens han d'explicar més coses. Ja s'ha quedat amb manca de temps abans i ha dit, vull tornar a parlar i s'hi torna a posar. S'està costant aquí. Som-hi! Doncs vinga, comencem, seguim amb les presentacions. Hi ha allà al darrere que tenen moltes ganes de parlar, però ara els hi toca els d'aquí davant, els d'aquí dalt. Xerrar i explicar, per exemple, què passa als centres educatius de Vilafranca del Penedès, juntament amb Cor de Carxofa, han treballat al corrent d'escola. I és el que ens veniu a explicar, oi? Doncs endavant, tu mateixa. Micro? Crec que hi ha un PowerPoint preparat. No, hi ha algunes fotografies perquè aneu veient de què parlem i al final posaré uns vídeos allà molt curtets com a exemple. Fantàstic. Molt bé, doncs soc la Mònica Calaf, vinc de Vilafranca, de l'Escola Estalella, i soc la mestra de música d'allà. I aquest món que és la voz de l'escola, jo no ho coneixia de res. Vaig anar una vegada a un curs per mestres i la Gemma Pla ho treballava a la seva escola i m'ho va explicar. M'hi vaig interessar i llavors vaig estar en contacte amb l'Albert Casals, que el tenim aquí. I llavors us explico una miqueta la història de com va arribar a la glosa de l'escola. L'Albert Casals estava fent un treball de doctorat sobre la cançó i va veure que es cantava molt, així gent jove o no tan jove, en bars i així, que el cant improvisat. I va pensar, per què no això a l'escola? Llavors, amb el seu treball, fent proves amb escoles, així com prova pilot, va reunir un grup de mestres i allà l'Autònoma va fer un grup de treball i d'allà em va sortir com la idea de fer una trobada de glosa escolar, que fins llavors no s'havia fet. Trobar-se a diferents escoles per cantar i improvisar amb tonades així conegudes. Llavors, aquestes tonades són tonades que són quartetes de 4 versos en què rimen versos. Pots rimar el segon amb el quart, però a vegades també pots fer el primer amb el quart, el segon amb el tercer, o sigui, cadascú pots arribar a rimar diferent com vulguis. Llavors, arrel d'aquest grup de treball vam fer la primera trobada de corrent d'escola a Barcelona, però d'escoles de Barcelona no n'hi havia, érem escoles del Bages, del Penedès, del que soc jo, i d'on més hi havia, de la Selva, sí? I l'experiència va ser molt bona, jo m'ho vaig passar molt bé treballant a l'escola i també he de dir que vaig tenir la sort que l'Albert va venir a l'escola a orientar-nos una miqueta als mestres, perquè aquest treball de corrent d'escola és un treball interdisciplinari entre català, música i fins i tot també podríem dir una mica com educació física i plàstica, si vols també. És un treball molt complet i molt interessant que no depèn només d'un mestre, sinó que és un treball com d'equip. Llavors ens va orientar molt i va posar com una llavoreta, perquè arrel d'aquesta experiència a Barcelona jo vaig tenir ganes de dir, escolta'm, això, anar a Barcelona cada vegada potser costarà trobar escoles, però i si ho fem a Vilafranca? I llavors vam començar a preparar la corrent d'escola a Vilafranca i ara ja serà la 6a vegada que ho fem. Ara quedarem el 13 de març, totes 6 escoles de Vilafranca a l'auditori d'allà i participem els alumnes de 5è. I us explico una miqueta com ens organitzem perquè això sigui possible, per animar-nos a fer corrent d'escoles a diferents poblacions, perquè és una activitat que funciona molt bé, que els nens en gaudeixen molt i s'ho passen pipa i al mateix temps aprenen moltes coses. És un treball molt, molt complet. Llavors nosaltres ens organitzem que els mestres de música fem un taller de formació, que ens trobem 4 vegades, 4 tardes, i la gent ja té com rodatge, els de música sempre hi som i els mestres convidem també que vinguin els mestres de català i aquests cada any són com una miqueta nous. Llavors, en aquests tallers de formació expliquem com treballar amb els alumnes a la classe, a l'escola, com es treballa primer des de música i com vas passant la feina els de català perquè vagin també treballant. Una mica el de música és el que lidera més i el que va dient ja pots començar a fer això amb els alumnes. I doncs aquí al taller de formació treballem això, el com treballar-ho
i després també ens anem posant d'acord d'aquell dia què farem, quines proves d'improvisació hi farem i qui cantarà les melodies i així. Perquè us explico una miqueta. Quan fem així, Corral d'Escola Vilafranca, quan ens trobem a l'auditori, llavors som 6 escoles, si multipliqueu 6 per 50 són 300 nens i nenes que participen, però no tots pugen a l'escenari. O sigui, tots ho han treballat a classe, però després ja han de sortir dels 50 nens 6 alumnes que sortiran a presentar l'escola. I veieu aquí en tenim 3, aquí és el moment de comiat, però és igual, a la presentació també són 3 amb un micròfon, canten una quarteta, o en aquest cas l'Estalella fent jotes i són sextetes, i després a l'altre micròfon hi ha 3 més que canten la segona estrofa, no? En aquest cas són sextetes. Un cop s'ha presentat cada escola es presenta amb una melodia diferent, perquè està com més amè musicalment, és més ric. Nosaltres, per exemple, fem les jotes, però hi ha escoles que es presenten amb garrotins, hi ha escoles que es presenten amb corrandes de carolí, hi ha diferents melodies que serveixen per improvisar i van molt bé. Cada escola mirem que en triï una de diferent, perquè també s'identifica amb la seva melodia. Un cop els 6 alumnes de cada escola s'han presentat, baixen de l'escenari i pugen 4 alumnes més de cada escola. Qui són aquests 4 alumnes? Doncs són els que a classe de música i de català han anat despuntant més en l'art d'improvisar, de crear versos en el moment donada una melodia. Sempre treballem en aquell moment les nyacres. No sé si coneixeu la melodia de les nyacres, després la sentireu. És una melodia que va molt bé per improvisar perquè té un ritme molt regular i marca molt bé les síl·labes. Perquè s'improvisen quartetes heptasil·làbiques i queda molt més clar i els nens els entrenem a improvisar textos aquí amb aquesta melodia i ens funciona molt bé i sempre ho hem fet amb nyacres, la part del mig d'improvisació amb nyacres. Llavors, sempre tenim 2 correntistes que ens venen a amenitzar i a ajudar a fer les proves de modelatge. Els nens també veuen com ells també improvisen. La gràcia del cant improvisat en realitat és quan es produeix la comunicació amb el diàleg. Clar, amb nens de primària costa arribar aquí, això també s'ha de dir. És un treball que el fem a 5è, però si el féssim a 6è encara aniria millor. I si féssim a l'institut, que també hi ha experiències, doncs van molt més enllà, no? I ells veuen això, com ells, entre ells, van parlant i es van picant, diguéssim, una miqueta que un diu una cosa i mira l'altre que contesta, que ho disfruten molt. I a vegades fins i tot també hi ha nens que aconsegueixen que el correntista els contesti. Després veurem un vídeo que va ser molt divertit, que es va crear aquesta situació. Llavors, les proves que fem d'improvisació són sorpresa pels alumnes, però no són sorpresa pels mestres. Això vol dir que els mestres de música de català saben què se'ls demanarà als alumnes a dalt de l'escenari, no els hi diuen, però ho treballen. Per exemple, si dalt de l'escenari hauran d'improvisar, ara m'invento, que jo vinc del Penedès, sobre temes del vi, de la vinya o de Vilafranca, doncs llavors ja se'ls entrena amb aquest vocabulari, amb les rimes d'aquest vocabulari, es va treballant això. Hi ha diferents activitats com per poder treballar, per poder muntar les quartetes, que us ho puc explicar una mica, però si teniu interès, van fer un blog que es diu Corral d'Escola, vam posar pas a pas i expliquem pas a pas com ho treballem a l'aula, amb vídeos fets per alumnes també que veus com es pot treballar. Però si treballes temes, pots fer camps semàntics sobre un tema, llavors fas que tothom participi. És un treball bastant de llengua en molts moments, no? Després treballar rimes, treballar la mètrica, pots anar aïllant les dificultats com a jocs i després ja improvisen les quartetes. I després, quan han passat totes les proves, baixen aquests alumnes que han fet la improvisació i pugen 6 alumnes més de cada escola a fer el comiat de la seva escola. Aquestes estrofes que us he dit de presentació i de comiat, que cada escola tria una melodia i les canta aquí a l'escenari, aquestes no són improvisades, són quartetes o sextetes que s'han creat a l'escola i que s'han treballat de memòria, o sigui, tothom se les memoritza, llavors els que han de pujar a l'escenari ja s'ho treballen molt més. I aquí també ve la part que us deia una mica, la part plàstica, allò com anirem vestits, què portarem, com explicarem això que volem dir,
i la part de comunicació amb el públic, no? Com ho direm, com ens mourem, com ho explicarem, no? Una part de treball d'escenografia. Per tant, la presentació i el comiat són de memòria i treballats a l'escola, creat per ells però memoritzat, i la part del mig és improvisat amb diferents proves. Les proves d'improvisació se'n poden fer de molt tipus, a vegades, jo sé, n'hi ha una que veureu que teníem els glosadors disfressats de fada i de bruixa i els hi han de demanar desitjos. Passem a mirar una miqueta els vídeos. Aquest està improvisant amb un objecte, això seria una prova també d'improvisació. Et donen un objecte i has de cantar sobre aquest objecte. Anem a mirar una mica els vídeos, per exemple, proves amb nyacres, perquè veieu nens que canten, improvisen. Aquí serien proves d'improvisació. I ara en veurem una com la nena canta i la glosadora li respon, que és la gràcia aquesta que us deia de la comunicació. El resultat del treball fet a les aules, que és el que s'ha pogut veure i escoltar aquest dijous al matí a l'Òrbica de Vilafranca, els alumnes han anat pujant a l'escenari per tal de sortir les coses tot seguint el ritme d'una tonada amb l'acompanyament d'Helena Casas i Carles Belda amb la bandreta i l'acordió. El resultat sonava així. Jo no sé què demanar a la Barbie i a la bruixa, potser jo demanaria, posessin a la dutxa. Això va ser un exemple de comunicació molt divertit. Després, els que no pugen a l'escenari, que si heu comptat, doncs ja que estan tota l'estona a platea, acompanyen les tornades de totes les melodies, animen el seu grup, però també hi ha una estona de micròfon obert, que no es quedin amb ganes de cantar. I els alumnes que assistien com a públic, que al mateix temps han tingut alguna oportunitat per poder participar fent alguna cosa. I ara ja només us he posat una estrofa d'una jota de comiat perquè veieu el que es preparen a l'escola, que ho porten aquí preparat. I ja estic ja. Veieu que s'ho passen pipa dalt de l'escenari i ja s'hi senten, És una feina que n'estem molt contents i que veiem això, que aprenen tant. I totes les avantatges pedagògiques no les he dit, però que n'hi ha moltes, i si remeneu una miqueta al corrent d'escola, al web i on més, i a Barcelona... Ai, sí, m'he recordat una cosa. Que fa 3 anys Barcelona també va engegar el projecte Corrent d'Escola i que ara serà la seva 3a edició també aquí a Barcelona i que està funcionant molt bé perquè la cosa és que us dic, és plantes la llavor i la cosa continua. Sí. Ara la Gemma explicarà en general que això és una fórmula al Corrent d'Escola d'una trobada de glosa escolar, però a Catalunya hi ha més modalitats, més coses que es fan amb la glosa.
I ens ho explicaràs en glosa? O... Ja sí que pot. Per això ho dic. Ens expliques la glosa a l'escola en glosa o...? Si yo expliqué en glosa, sería una meravella, pero la deixaria en ella com si no hagués fet gran cosa d'oblider. Bueno, podria explicar-ho cantant, però clar, és que donem tan poc temps que me vaig a ficar un cronòmetre, bonic, ja. Bueno, jo soc Gemma, vinc en representació de Cor de Carxofa, que és l'associació de foment del glosat en català. Ja us ha explicat ella què és la glosa i no donarem més voltes, és cançó improvisada, com fan a tants altres llocs, com pot ser Mallorca, Menorca, València, Múrcia, País Basc i, si comencem a engrandir la bola del món, mils altres llocs més. Aquí al Principat, des de fa uns 10, 15, 20 anys, s'està recuperant, no? Bueno, hi havia llocs com a les Terres de l'Ebre que encara s'ha mantingut i s'ha regenerat, i aquí hi ha... Ja anem per aquí, ja? Aquí a Catalunya, gràcies a unes quantes iniciatives personals, com per exemple la de l'Albert que ha explicat ella, se va anar pensant que podria ser una bona manera de treballar la glosa a l'aula, per a treballar moltes competències, és una eina molt competencial, i van sortir diverses iniciatives, sobretot a través del corrent d'escola, però també altres mestres de la zona de Girona, com poden ser la Gemma Pla o la Maria Rosa Llauró, que a través de l'aula tradicional o la trobada de cantadors d'Espolla, que li va donar també molt de boom a la cançó improvisada, van intentar fer-ho a l'escola o a l'institut i es van adonar que realment era una eina molt útil tant per la llengua com per la música, com també per la dinamització de festes, perquè tant pots fer trobades d'escoles, com per exemple hi ha moltes escoles que aprofiten la glosa per a fer presentacions de Sant Jordi o combats de final de curs, etc. Hi ha moltes maneres, com tu has dit, que cada escola o institut pugui fer servir aquesta eina. Quines competències se treballen, per exemple? És més enrere? Bueno, estava la d'abans. Sí? Sí, ara està més enrere. A nivell lingüístic se treballa molt l'expressió oral, la memòria també de les paraules que encara les has de tindre al cap, el vocabulari. A nivell de música pots treballar coses com el ritme, la melodia, l'acompanyament, el cant solista i, molt important, el nivell també social de creixement personal, de cohesió de grup, de treball, de perdre vergonya davant d'un públic i també, més a la secundària, el contingut de les paraules, una mica de crítica, que això també se fa molt des del rap, una mica de què podem fer, és una eina comunicativa que ens pot servir també per a reivindicar o intentar canviar la societat i fer una mica de treball d'això, de pensament crític i també aprens la cultura popular d'aquí de Catalunya. Ara sí que pots passar. Com apareix avui a les escoles? Això que hem dit, iniciatives personals, també projectes compartits, com per exemple el de corrent d'escola, el d'Improversem, que comença també aquest any gràcies a l'IQ, que és la barreja de glosa i rap, o unes trobades també que es fan a Reus, i després també en forma de tallers. Hi ha moltes escoles que diuen vaig a fer un castell, i llavors a través de l'associació ho fan un tallerista o fan una mostra, etc. Hi ha com moltes modalitats, sí? Ara mateix no sabria dir quantes escoles han fet glosa, però jo crec que hi ha unes quantes, no? A poc a poc se va escampant. Al Corrent d'Escola de Barcelona són ja 16 escoles aquest any, al de Vilafranca 6, a Sabadell uns quants també fem glosa perquè a través del Ciutat i Escola, que és un projecte de la ciutat, ofereixen tallers també molt bé de preu que poden fer les escoles. I bueno,
poc a poc la bola es va fent gran i també a nivell d'adults se fan tallers, se fan mostres, vull dir que no es queda només a l'escola. És una eina molt potent comunicativament també per a la gent adulta, igual que el rap. I també un altre lloc d'incidència és a nivell no formal és als esplais. Se comencen a fer molts tallers d'esplais. Molt bé. Passem? Ai, sí, m'he deixat l'escola d'estiu. Espera, torna endarrere. Moltes de les iniciatives personals venen perquè hi ha una formació que es fa des de l'associació a l'estiu, coincidint en la trobada de cantadors d'Espolla, que és una setmana com un campus d'aprenentatge de la glosa, maneres d'ensenyar-la, se fan activitats de tot tipus entorn a aquest tema i, a més, està reconeguda pel departament i dona punts. Vull dir que és una eina per als mestres molt enriquidora i, a més, que te serveix per a fer currículum. Llavors, què estem construint des de l'associació? Intentem fer com un paraigua per aglutinar, que es diu Eduglosa, que és un nom que és molt adient. De moment estem fent el primer punt, que és la web de recursos, que sigui una web que totes les escoles puguen accedir, escoles d'institut, on se puguen trobar exercicis, programacions, vídeos educatius, partitures, tot de recursos, actualitat, per exemple, el 13 de maig, corrent d'escola Vilafranca, el 2 de febrer, corrent d'escola Barcelona. Així que es vagi visualitzant sobretot perquè hi ha moltes iniciatives, però és el que passa, com en el Flabiol, com ens comuniquem, perquè estem tots molt aïllats, intentem trobar una plataforma, com el blog que hem parlat abans, d'anar-se comunicant d'alguna manera per a dir, ei, no estàs sol, podem fer coses junts, compartim el que estem fent i fem que això es faci gran i que tothom pugui accedir-hi. Llavors, dintre d'aquest projecte, se pretén fer una maleta de recursos més materials i després també, que això també s'està fent, tallers, activitats d'instituts, escoles i formació de formadors. És a dir, que hi hagi cada vegada més professors que s'animen a fer glosa a l'escola, però també professors que puguen formar altres professors. I per acabar, dic que els que col·laboren en el projecte són la Plataforma per la Llengua i la Fundació Carunya. I ara, per acabar, he posat una foto de l'escola d'estiu, per exemple, tota la gent que va participar a l'any 2016, els contactes, i volia ficar un vídeo també petitet de l'any passat que estava jo a l'escola de Sant Quirze. Jo seria un exemple d'iniciativa personal que va sortir de l'escola d'estiu de Glosa. I van vindre els del Vallès Educa, que són una gent que fan vídeos d'educació, i ens van fer un reportatge. I he triat un momentet perquè veiéssiu uns xiquets improvisant també. Gràcies. De Sant Quirze del Vallès. Aquests objectes... Puja una mica la web. Això és un paper, però us heu d'imaginar què podria ser. Quina altra funció podria ser? Aquí els vaig demanar que reformulessin un objecte. La glosa també ajuda a treballar l'expressió oral, l'addicció, a perdre vergonyes, saber escoltar els companys i a un mateix. I per damunt de tot, a la creativitat. Un aspecte que es treballa molt a l'Escola 11 de setembre de Sant Quirze del Vallès, ja que és un dels eixos principals del seu projecte educatiu. Això és una maqueta, la funció li canviaré. Quan jo n'en tingui dos, uns fideus em menjaré. Treballes l'expressió corporal, treballes el fet de perdre la vergonya d'expressar-te en públic, treballes la capacitat d'escoltar, perquè per fer una glosa has d'escoltar l'altre, i això és una cosa que costa molt poder treballar a l'escola. Hi ha tota una sèrie d'elements, i aquí podríem anar-hi sumant, però tots aquests elements treballes coneixement del món, de l'actualitat, perquè per poder fer bones gloses cal conèixer què passa al teu entorn,
treballes capacitat de fixar-te amb el que hi ha al teu voltant, perquè moltes vegades amb l'excusa d'alguna coseta que hi ha en la sala on estàs fent la glosa pots fer una glosa. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements que són molt positius, treballes de creativitat, etc. O sigui, em sembla una experiència brillant i que crec que hauríem d'anar exportant i que cada cop ens atrevissem més a fer-ho. Això és un bon cunyat, no us ho diré en francès, així que adeu, adeu, i que visqui al Vallès. Doncs ja està, un petit exemple de la glosa a l'escola. Us animo a que ho practiqueu i si necessiteu recursos podeu visitar la web de Corrent d'Escola, la glosa de l'escola i properament cap allà al maig la de la glosa. Moltes gràcies a tots. I seguim amb l'Institut Quatre Cantons de Poblenou de Barcelona, que ens venen a explicar els 4 cantons diu no a la violència a través del rap. Molt bé, em dic Òscar Atri, soc professor de música de l'Institut, també coordinador pedagògic. Jo us vinc a mostrar una experiència que vam fer fa 2 anys, però que ha tingut continuïtat just en aquest moment estem bé. M'agradaria començar per mostrar un vídeo, una imatge más vinculadas al... Espera, el que posa segon B. Estàs aquí? No. El de després. Aquest. Aquest, correcte. Soc la classe de segon B i aquesta cançó està dedicada a les víctimes de la violència masclista. Persona que mata que no se va a tolerar. El mal está hecho del infierno. No sabrás que eres más machista, esto es siempre lo mismo, cada noche es igual, te dejas en paz. És horrible no poder arrencar, et fa un immens que no deixa avançar. Notes, m'enfondes, no em deixes parlar, però que sàpies que no faràs callar. No tinc cap cosa que no et pugui agradar, només no digues per ser un ésser humà. Estic cansada de fingir, només faig Patir. que sàpigues que soc conscient del mal que m'estàs fent. Quina por seria un món sense violència i discriminació. M'agafes, m'enfondes, no em deixes parlar, però que sàpies que no em faràs callar. No somos solo nosotros, tenemos vida y sentimientos. No sé si puedes entender que queremos aprender. No somos menos que vosotros, eres mejor, no me equivoco. Venga, vamos a por todo, demostremos lo que somos. Bueno, una mica com deia ella, no? El rap, com el justificaríem en una jornada de font d'educació i cultura popular? Doncs perquè és cultura popular, potser no té la tradició que podria tenir la Rosa o que podria tenir altres manifestacions populars, però sí que és veritat que té un ressò mediàtic molt important i això fa que estigui molt en contacte amb l'alumnat. Aquests alumnes escolten cada dia rap, per tant, pel professor de música en aquest cas, doncs és fàcil connectar aquesta activitat amb el que ells fan al dia a dia. A més, aquí hi ha un fet que el connecta més amb un context real i és que aquesta experiència, això que heu vist, era un encàrrec que ens va fer la Conselleria de Dones del districte el dia que celebraven, que feia homenatge a la violència de gènere, el 25 de novembre, feien un acte on donaven premis a un concurs de còmic. I llavors van convidar els nostres alumnes a fer aquest acte. Per tant, els alumnes havien de fer una activitat escolar però que després tindria una repercussió real. Està connectat també amb un aprenentatge en valors, en aquest cas es treballa la violència de gènere. Com veieu, aquestes noies, el missatge que donen sí que és veritat que van descrivint una situació molt dura, però al mateix temps elles estan empoderades, volen tirar endavant i per tant una mica mostra això. Llavors, què treballem, com ho treballem, com va ser el procés? La veritat és que va ser una mica
a l'atzar. O sigui, va ser una mica una oportunitat pedagògica que se'ns va presentar, perquè en aquell moment estàvem treballant l'element del ritme, de música, i estàvem fent unes percussions corporals i va sorgir la possibilitat de fer el rap, i clar, el rap, com veieu, és un tipus de cançó on el ritme hi és molt manifest. Llavors, bé, els alumnes vam començar a treballar en grups, petits grups, ells discutien, suggerien, proposaven, o sigui que va ser un treball en equip. Les consignes que jo vaig donar per aquest treball és que no m'importava el que escrivien, per això veieu que està barrejat el català i el castellà. Hi ha algun altre grup que fins i tot havia mesclat l'anglès i l'alemany perquè són llengües que utilitzem a l'institut, i havien de pensar simplement en quina posició es posaven. Si feien un text descriptiu, si feien un text instructiu, i també si ells eren la víctima que estava expressant un dolor o si era una persona de fora que estava veient això, o sigui, ells s'havien de posicionar. Això també, clar, va relacionat amb una mica de recerca, perquè ells de per si tampoc saben, no tenien moltes dades sobre això, llavors havien de fer una recerca sobre violència de gènere per poder tenir elements per escriure. I després també, veieu que aquí no hi ha un professor que faci una classe magistral que ens expliqui tot, ho fan ells. Per tant, l'alumnat realment està al centre del seu procés d'aprenentatge i s'autoregulen entre ells, perquè al fer-se les suggerències, al discutir, al fer les crítiques, són ells mateixos en el fons qui s'estan avaluant. Bé, les competències que es treballen són evidents, la comunicativa, la metodològica, en tant que estan aprenent a aprendre, estan exercint la seva autonomia, i aquí es va fer des de l'àrea de música, però es podia fer des d'una classe de creació literària, perquè aquí els alumnes han d'utilitzar rimes consonants, assonants o rimes internes, i també estan fent ús de recursos literaris com catàfores, anàfores, també, com us deia abans, ells poden utilitzar diferents tipus de textos, pot ser una carta, pot ser un telegrama, pot ser un text simplement narratiu. Bé, aquesta pràctica que en el seu moment va tenir aquesta repercussió, que vam actuar amb aquesta biblioteca per aquest acte dels Premis de Còmic, després va tenir continuïtat. I ara us volia posar un altre vídeo. El que posa segona, el primer de tot, sí. Mi mejor amiga. Amiga que te dice lo que le pasa. Pero no me contó que le están tratando con un objeto. Ella me dijo que no había las manos, otra vez nunca paraba. Desde su casa, de su habitación, que primera persona. Veieu que resulta memòria, també està treballant el que és la creació, sí, que és l'últim element de la cognició, l'últim esglaó de la cognició, la creació, sinó que també està aplicant els coneixements que té, està fent recurs a la meditació.
l'alumne que veieu, per exemple, ara s'ha convertit en un rapero conegut a l'institut. En cada acte que fem a l'institut ell fa un rap nou. Vam fer, per exemple, un bloc de recerca i creació que feia la presidència de la violència de gènere. També ell va actuar i va fent raps, es va adaptant amb diferents actes. Aquest nen, segurament, amb els estudis, no és un nen especialment brillant, és un nen més aviat del montón, per entendre'ns, però amb això ell se sent molt compromès i a partir d'això ell treballa competències que segurament d'altres maneres no treballaria. Això que en aquest moment va ser una cosa així com puntual, que va tenir, diguéssim, va tenir una continuació puntual, en aquests moments ho hem com una mica instaurat a l'institut. És a dir, hem creat uns blocs de recerca i creació i un d'ells és la creació musical, en aquest cas del rap. Llavors, en aquest any, per exemple, estic treballant el rap contra el racisme. Ens estan venint diferents rapers a través de la revista Enderrock de fama nacional per ensenyar-nos com fer el rap. Els alumnes estan creant i fins i tot volen presentar un concurs que es diu Think Social, que els donen una sèrie de diners per dur a terme un projecte. Aquesta és l'experiència de 4 cantons. Moltes gràcies a tots tres. Com es preguntava l'Oriol Cendra, el cant glosat i el rap són formes de cultura popular equiparables? Doncs potser hem tingut una mica de respostes a la pregunta que es feia l'Oriol. Moltes gràcies a tots tres per haver vingut. Les ampes de Mataró, si voleu, per favor, de pujar. Així farem un canvi. No ens movem perquè tot seguit comencem i us expliquem 2 experiències més